debat fiscal que s'està situant aquestes setmanes dona més sensació d'un nyap fiscal que d'un debat fiscal en el qual puguem situar tots els impostos i tota la fiscalitat sobre la taula. Per tant, no només si situem nous impostos, sinó quins trams d'impostos fem més justos, com lluitem contra el frau fiscal, com lluitem contra l'economia submergida, amb allò que la Generalitat de Catalunya pugui tindre competències. Jo crec que aquest és el gran debat, perquè la pobresa en aquests moments a Catalunya és més gran que fa uns anys i per això la prioritat que hem situat com a qüestió concreta, que aquests pressupostos han de garantir a l'inici de la renda garantida de ciutadania. I creiem que aquí, amb això mesurarem la nostra voluntat de veure si el govern ha escoltat les demandes de UGT i Comissions Obreres i de les entitats doncs, que dissabte ens manifestem. Si hi ha uns pressupostos que hi ha en renda garantida de ciutadania, valdria que com a mínim algú hauran escoltat. I al mateix temps, en un moment de crisi econòmica com estem i de pobresa, cal reactivació econòmica i reactivació econòmica són partides doncs, perquè les indústries no tanquin a Catalunya sinó que se'n creïn de noves i que puguem lluitar contra la pobresa. Perquè ara en aquests moments no només amb reactivació econòmica tenim uns pressupostos que arribin a tothom. La cronificació de la pobresa és molt important i cada any puja més i per tant calen polítiques socials com no havien tingut mai a Catalunya. I al mateix temps doncs, que les treballadores i treballadors públics doncs deixin de patir les retallades que estan patint en els seus salaris i en les seves jornades. I nosaltres el que hem situat és que creiem que no hi han d'haver línies vermelles en el debat de la fiscalitat i del futur de Catalunya. I que per tant, com que no n'hi han d'haver, s'ha de poder parlar de tot. Per què podem parlar de les begudes ensucrades i no podem parlar dels trams de la IRPF? Doncs no, s'ha de poder parlar de les begudes ensucrades, del tram de l'IRPF, de les nuclears, perquè si no anem generant impostos que van a tothom i aquells impostos que poden anar sobre les rendes dels més rics no els toquem. Doncs no, s'han de poder tocar tots si volem tindre uns ingressos suficients perquè no hi hagi pobresa a Catalunya i perquè hi hagi reactivació econòmica. Per tant, jo crec que el govern i l'oposició han de tindre les mires més obertes i poder debatre de tots els impostos sense cap mena de mania ni problemes. Encara no s'ha demostrat més enllà dels discursos que canviar la fiscalitat de l'IRPF causi menys recaptació, com alguns diuen. Provem-ho i si després resulta que causa menys recaptació, també hem de mirar què passa, perquè Catalunya, que pot estar en mitges europees per damunt de la pressió fiscal, quan anem a nivells de recaptació estem per sota de la mitja europea en recaptació. Per tant, vol dir que tenim un frau fiscal evident, però les raons han estat parlamentàries i polítiques, no econòmiques, a l'hora de no poder tractar el tema. És un tema que és evident, però per això demanem amplada de mires en aquests debats, perquè en aquests debats no és política parlamentària. És més impostos per poder tindre una renda garantida que en lloc de la proposta que fa el govern de 5 anys doncs pogués ser de 3, per exemple, o poder invertir més en el pacte de política industrial o en altres coses. Estem parlant de coses concretes que afecten el benestar de la gent.